Hola, anem a exposar-vos el manifest antifeixista. Com cada any, des de 1977, se celebra el Dia Nacional del País Valencià. El passat 9 d'octubre, en la manifestació, el feixisme es va fer visible de nou. Les agressions foren realitzades per grups o partits d'ultradreta, com els JOMUS, o Espanya 2000. Però també centenars de persones, famílies, xiquets i avis, recolzaren aquestes agressions. Insults com puta, guarra, gorda, o amenaces com os vamos a matar, aneu-se'n a Catalunya. Agressions a les persones que participaven de la manifestació. Eixe tipus d'impunitat necessita de la complicitat de l'Estat, dels cossos policials i dels mitjans de comunicació. El context polític en Catalunya ha estat una excusa per a reactivar el mecanisme de l'odi al diferent. Actualment el diferent pren múltiples formes: dona, migrant, negra, pobra, catalana, musulmana, lesbiana, independentista... La forma tant fa. L'etiqueta només és l'excusa per a posar en el punt de mira determinades idees o formes de vida. En definitiva, arrabassar les llibertats de les persones. Per això, els fets del 9 d'octubre no són un atac contra les persones que ens van manifestar el 9 d'octubre, sinó que són un atac directe contra la llibertat. Perquè ahir vam ser nosaltres, i demà pots ser tu. Per això, la indiferència mai pot ser la resposta contra el feixisme. Perquè amb la indiferència, el feixisme creix, es normalitza i s'organitza, com el Front Nacional a França, Hogar Social a Madrid, o els darrers atacs islamòfobs, que en són una clara mostra. Per això, convoquem la manifestació del 28 d'octubre sota el lema València contra el feixisme i per les llibertats. Però aquesta convocatòria és només un punt de partida, un prou, un recuperem els carrers, perquè l'antifeixisme no és qüestió d'un dia, sinó que és una pràctica i actitud diària que hem d'exercir totes des de tots els àmbits. A les nostres feines, al bar, al gimnàs, al mercat, a l'escola o a l'institut, a tot arreu. Perquè el feixisme avança si no se'l combat. València serà la tomba del feixisme. No passaran